Això és nostre de dins, el nis vist. La gent renta les persianes. Te vesteixen de dimoni, te vesteixen de pallès. Sempre tenen de canta sort al maceta. Quan llegué la primera processió i vi el panorama que s'havia muntat aquí per a... per a quatre carrozes i quatre històries. I sempre tot és el mateix, però nosaltres no veiem tot el mateix. Jo m'agrada els dimonis. Sí, suposo que és una festa molt coneguda aquí a l'illa. Trobar-te ja, veure que això és el teu poble, la festa del teu poble, pues, és un sentiment molt guapo. Jo crec que m'ho fem molt lleve sense fira, Santa Margalida i totes les festes, sí. Però m'ho toquessin la veritat, és com si m'ho mateixin un poquet de cada un. És bo, això. Al museu. Thank you.